Doncs mira, el primer aprenentatge que em vaig endur, clar, jo he fet 8 llargmetratges com a muntadora, però el primer llargmetratge com a directora. I el primer gran aprenentatge és recórrer tot el procés de creació d'una pel·lícula. O sigui, des de la ideació, des d'aquell primer impuls, aquell primer desig, aquella idea incipient, fins a presentar-la i acompanyar-la amb el públic, que realment ha estat un procés molt llarg i molt enriquidor, sobretot perquè cada procés és com començar de nou, no? I és començar de nou perquè el comparteixes amb algú nou. I aquest és el gran aprenentatge que m'enduc, tot el que he après de les persones amb qui he compartit el projecte, no? Des de que vaig començar a pensar que volia fer una pel·lícula, que això va ser com anys d'estar acompanyant a la meva àvia i de retratar el poble des d'un lloc que mai l'havia vist, fins a això, el rodatge, amb un equip petit, que ens hem fet com una família i ens hem endut molts, molts vincles dins i fora de pantalla, fins a això el muntatge, que va ser un espai amb l'Anna Pfaff de gaudi màxim i de la il·lusió d'estar descobrint totes les pel·lícules que hi pot haver dins d'una pel·lícula. Que això, si bé ho havia experimentat com a muntadora, sempre havia estat des d'un altre punt de vista. I al final d'acompanyar-lo amb el públic, no? que és meravellós. Mira, hi ha una cosa molt curiosa que passa quan un fa pel·lícules, o sigui, les fa i les fas des de l'impuls i no ets molt... Jo no era molt conscient de la pel·lícula que estava fent, anàvem fent, no? I dius que és de dins cap a fora i hi ha una part que sí, però també és molt de fora cap a dins. Llavors, un també dels aprenentatges és fer aquest moviment doble, no? Perquè si ves una pel·lícula personal, és una pel·lícula personal meva, però també és molt personal de la Conxa, és molt personal de la Mònica, hi ha molt de tots i totes les que l'hem fet, no? Llavors, crec que això, d'alguna manera, també s'ha traspassat al públic i una de les coses que hem sentit molt és el caliu de les persones dient que se sent alguna cosa molt de veritat. No? I realment hi ha hagut alguna cosa molt de veritat entre les persones durant el rodatge. I crec que això ha fet que no tinguem com una recepció negativa versus la pel·lícula. O sigui, no ens ha passat... Només m'ha passat una vegada en totes les presentacions, que l'hem presentat moltes, moltes vegades, que una dona s'havia sentit totalment violentada per l'inici. I ens deia, no sé si sou conscients de la violència d'aquesta pel·lícula, no? I és aquella cosa de dir, uau, que fort, per què? Però jo el que no era conscient era que fos una pel·lícula que emocionés. De fet, era una de les grans pors que tenia, no? Que fos una pel·lícula una mica distant, en certa manera. A mi m'agrada el cine que emociona i que passa per la pell i tal. I a vegades tenia por que no fos un pèl massa dura i la sorpresa ha estat com públics molt diferents han reaccionat de forma molt emocionant i molt, el que et dic, molt carregada de... O sigui, molt directament vinculada a la seva vida. I te n'adones, no? I, per exemple, sempre me'n recordaré a Màlaga d'una senyora que em deia, jo no sé de cine, però esto es una lección de vida, no? I clar, quan aquella senyora gran em va dir això, és com el millor regal que et poden fer, no? Perquè crec que cadascú s'endú la part de la pel·lícula amb la que pot connectar. I en aquest sentit també és treure't estereotips i prejudicis que tenim tots, o sigui, nosaltres, respecte al que vol dir el cine d'autor i amb quin tipus de públic encaixarà, i el públic també d'entendre que hi ha un tipus de cine que potser està emmarcat dins de l'etiqueta de cine d'autor que també pot estar molt lligat a la seva experiència vital. No? Llavors, és, sobretot el que ens ha servit és per trencar una mica l'esquema. Per mi el cinema és connectar. I no tant connectar amb un mateix, sinó connectar amb el món. I, de fet, connectant amb el món et connectes amb tu mateix, perquè... O sigui, el que sí que he vist és que dirigir et pot portar a un lloc com molt solitari que justament et desconnecta de la vida, però, en canvi, si el portes cap a un bon lloc i el saps compartir i estàs molt ben acompanyat, com és el meu cas, que l'equip és magnífic, et connecta molt més, no? És com... Tu escrius des d'un escriptori i allà tens un desig, no? Però que està molt lligat, vulguis que no, al teu punt de vista, encara que t'intentis deslligar d'això. I en el moment en què el comparteixes i hi ha altres persones que l'encarnen, ostres, aprens que el món es veu des de moltes maneres molt diferents. I llavors és aquí el creixement i és on vull seguir creixent i anant molt més enllà, no? De deixar molt més espai a la fora perquè entri i... Sí,
i fer un cinema el més col·lectiu possible. No? Hi ha qui diu que el cinema no pot ser col·lectiu, jo crec que en un cinema col·lectiu, potser perquè vinc també d'un col·lectiu que pensa, no? Com Cinema en Curs, que pensa així, que es pensa en col·lectivitat, però vull dir, quin sentit té la vida si no és amb els altres i quin sentit té el cinema si no és amb els altres. Per exemple, en el cas de Con el Viento, si bé surt com d'una necessitat de retratar els meus avis, el seu món, la casa, el poble i de més, hi ha com una escriptura molt solitària i molt col·lectiva alhora, perquè al final jo escrivia molt amb la càmera i amb situacions reals. Llavors, tot el que estava al guió al final o partia de records o de sensacions o d'imatges que em venien al cap o de converses que havia fins i tot transcrit amb la meva àvia o amb la família o amb gent del poble. No? Llavors, això és individual o és col·lectiu? Per mi és col·lectiu i individual alhora, no? Com va d'un lloc a l'altre. Al mateix temps, el que sí que estic totalment d'acord amb tu és si em col·loco a la ficció també és per explorar processos i transformacions emocionals, no? Que un està vivint, ha viscut o vol viure. No? En el cas de Con el Viento hi ha un moviment d'obertura d'un personatge, no? D'obertura d'un tancament a una obertura, clarament, no? I també de connexió, de vincle, de retrobar-se amb els altres. Llavors això pot ser, per mi és com un anhel sempre, no? El poder estar com allà, més en la realitat. No? Això, sí, és com una pulsió, diria jo, un desig personal, però que està molt vinculat també amb tot de coses que són externes. Llavors, d'aquesta pluralitat neix la pel·lícula, no? Entre la realitat, bueno, però és que tot són realitats, entre múltiples realitats, no? Entre aquesta qüestió més de desig personal, d'estat i de transformació i de creixement i de connexió amb aquestes realitats singulars que fan del cinema algo que té sentit avui en dia, no? Vull dir que si haguéssim d'estar explicant-nos a nosaltres mateixos no tindria sentit fer cine. Té sentit si vols retratar alguna que és singular, que és una realitat concreta en un lloc i en un temps determinat. I, bueno, no sé, per exemple, Duo surt d'un lloc oposat, de 10 dies d'escriptura torrencial com... Sí, molt vertiginós, no? Potser com més lligada també a una necessitat de recórrer a una experiència personal i que de sobte els viatges als espais i tota una documentació documental i el compartir-ho amb l'equip, amb la Mònica, amb el Gonzalo Conill, amb el director de fotografia, el Julià, la Verònica, la Laura, tot l'equip, els que ara som un equip, pren cos, no? Passa de ser una imatge més interior a prendre un cos, una entitat i un sentit, també. Sí, Duons és una pel·lícula que té una certa continuïtat amb Con el Viento, perquè com a la vida, no? Una crisi genera una nova crisi. Llavors és el plantejament. No? Si bé Con el Viento tanca un arc emocional, Duo agafa el personatge principal de la Mònica després d'aquest tancament per iniciar un nou arc emocional, no? En un altre context, que és el d'Argentina. I en aquest cas, tot el procés, no només l'escriptura del guió ha estat diferent, sinó que tot el procés me'l plantejo des d'un altre lloc, no? Perquè si bé Con el Viento van ser molts anys, o sigui, vaig començar a escriure el 2013 i l'hem acabat el 2018, l'hem estrenat el 2018, o sigui, són com 5 anys, i ja és una idea que venia del 2007, i això va fer que s'intel·lectualitzés molt. O sigui, que fos molt conscient de tot el sistema, no? De com confluir aquests estats, de com generar els estats emocionals a nivell formal. No? I hi va haver tot un treball molt en solitari, potser, que després es va compartir en rodatge i es va reescriure i reescriure i reescriure, però va partir d'un lloc molt sobre paper. I ara m'agradaria que fos molt diferent, que fos molt més físic, que justament perquè hi ha tota una solidesa amb l'equip, treballem des d'un lloc molt més corporal, molt més de dansa, no? Des d'aquesta cosa molt més tangible, en realitat, menys sobre paper i més de compartir des d'estats que passen per la música, per una llum, per un cos, no? I de treballar-ho molt junts. Llavors, en aquest sentit, farem una residència de dansa amb els dos actors principals, amb la Mònica i el Gonzalo Conill, que aquí hi haurà tota una recerca, justament, dels cossos, de com es mouen, dels seus ritmes, de les mirades i de més,
en la que també vindran el Julián Elizalde, que és el director de foto, i la Verónica Font, que és la sonidista, per anar trobant aquestes atmosferes sonores i lumíniques, no?, que acompanyen. Però diguéssim que la idea és deixar-se travessar per la pel·lícula, no?, molt més, i anar-la trobant, estar molt més obert també. Sí, és que al final si fem cinema és per experimentar. Vull dir que per fer el que sabem que sabem fer, doncs per mi el cinema té sentit en tant que és un procés. I com a procés la idea és experimentar i és aprendre i crear-se nous reptes. No? I per exemple, amb la Mònica de seguida ho vam dir, que ens havíem quedat amb ganes de poder veure fins quin punt érem capaces de fer sorgir molts registres des del personatge de Mònica. Llavors ara és com un dels reptes que tenim, no?, amb ella. Llavors, sí, posar l'experimentació al centre és que ja ho està dient, no?, és viure l'experiència, és estar situat en el present, que és com allò que busco també. I si estàs molt lligat a una idea preconcebuda, és molt difícil que aconsegueixis silenciar-te i estar completament i estar veient i poder com repensar i poder capturar a través de l'espai, a través de la llum, a través de les persones, no? Saber escoltar. Sí, sí, sí. Perquè també passa molt que quan ets espectador estàs veient una pel·li i dius, ostres, el punt de vista està totalment equivocat. Però no perquè no s'estigui filmant a la persona que s'ha de filmar, sinó perquè el punt de vista el veus en el cineasta i no en la persona. No? Com que el discurs està construït des de la mirada que no està en pantalla. I això ho veus com a espectador, però com a cineasta a vegades t'oblides. No? Llavors la idea és com intentar ser el màxim generós en aquest sentit i desligar-te de creure que tu tens que ser el centre de la creació, sinó més bé el contrari. Generar les premisses per poder descentrar-te al màxim. Però perquè això passi, el que cal és confiança i molt d'amor. No? De fet, avui a la classe, al seminari, llegíem una cita de Chantal Ackerman, no?, on parla una mica d'això, de la importància de generar un vincle de confiança i d'afecte tan gran que l'altra persona, o sigui, et confessi allò més secret que té, que és aquesta revelació dels rostres. No es tracta tant de què diu, sinó del que està passant en aquella persona. No? Llavors, és evident que en un rodatge hi haurà moments de dissidència, de confrontació, de xoc, de que no estàs d'acord en alguna cosa, però si tu confies en l'altra persona plenament, o sigui, ho fas, no? O sigui, per un cantó o per un altre. Llavors es tracta, jo crec que el director o la directora l'únic que ha de generar és com un estat de dir aquí tot val perquè tots ens estimem, tots mirem pels altres, tots ens respectem i tots confiem, no? Llavors... Sí, sí, evidentment, sempre com un actua i el procés que segueix transforma el resultat, no? Perquè justament això, el procés és absolutament diferent, llavors fa que el que quedi en pantalla, que el que quedi escrit sigui una altra cosa. No? He tingut la sort, perquè la veritat és una sort, de que tot l'equip, vull dir, que no només és que hagi cregut en el projecte, sinó que ha posat tot de la seva mà, o sigui, mai s'ha qüestionat, que això realment és una sort, perquè... A vegades compartint amb altres cineastes, no? Diuen, ostres, és que clar, aquesta cosa del moment aquell de dubtar i et diuen, segur, estàs segur, necessitem tal, no sé quantos... En el meu cas no ha passat. I no ha passat en gran part, crec que, perquè des de producció, en el primer moment que vam estar junts amb el Carles Brugueres i vam dir, t'animes a fer la pel·li? I ell em va dir, va, sí. I es va muntar un dispositiu de 7 persones. Clar, i quan tu ets 7, realment pots entrar molt en diàleg. No? I era 7 persones, molt de temps, esperit realista de dir pocs mitjans, però que el temps i l'espai de diàleg no falti. No? I això crec que és el que ha fet que, si hi havia algun tipus de qüestionament, fos com en la cerca de la pel·lícula i no tant per la meva forma de dirigir. Que de fet no és gens nova, vull dir que hi ha tota una corrent de cineastes que treballen molt així. Però sí que tinc la sensació de que a vegades des del cinema contemporani hi ha un... És la meva sensació, eh? Hi ha un tipus de corrent de cinema contemporani que tendeix molt cap a la intel·lectualització i una conceptualització i una idea de dispositiu com molt ferma, no? I com
I aquí sí que es fa molt plausible la figura de director o de cineasta que ha tingut una idea sobre una realitat. I jo soc més d'una corrent de que la realitat et generi com noves formes, no tant preconcebre una idea. No? Llavors, clar, o sigui, soc de les del dubte. Sé què vull, però no sé com. I crec que aquesta és com la qüestió, que es pugui compartir el com trobar-ho. T'he de dir que això crec que no està resolt, eh? Vull dir que la frustració sempre està allà, la insatisfacció sempre està allà, però forma part de la feina. És a dir, justament perquè estàs insatisfet necessites seguir fent cinema. Vull dir que si aconsegueixes i estàs satisfet amb el que fas, doncs ja no cal seguir fent, no? Perquè ja ho has trobat. Vull dir que... I crec que és la gràcia. El tema és que la frustració no bloquegi, sinó que sigui generadora de noves formes, de noves experimentacions, de noves recerques. I mentre es puguin trobar subvencions per seguir experimentant, no? I fons, pues, el que sí que és cert és que quan ho comparteixes és molt més enriquidor. És el que et deia abans, però perquè és que les persones tenen molt talent i tenen molt a dir, llavors vull dir que creure que algú tan insignificant com un, no? pot tenir una veritat sobre alguna cosa, o una certesa, més que una veritat, una certesa, vull dir que tot és molt incert, és molt fràgil. Crec que treballar des d'aquesta fragilitat, des de la vulnerabilitat, és un bon lloc, no? De dir, ostres, doncs, havia pensat això, però és que no ho veig, i no sé què veig. Trobem-ho. Doncs, evidentment, no m'esperava que passés això amb la pel·lícula i, de fet, potser ha estat una de les coses més difícils del procés. No? Aquest recorregut, algo tan gran per algo tan petit. No? Vull dir que Berlín és molt gran i tot el recorregut que hem fet i estrenar la pel·lícula, de sobte, tot és com molt gran. És d'una magnificència que et supera justament perquè tu has estat treballant en petit. En petit grup, això, en família i tal, i de sobte la família no és que hagi crescut, no és que s'hagi duplicat, és que no sé, és una sala de 1.000 persones, saps? I tu estàs com allà acabant d'assumir com s'ha produït això. I aquest és el context del cinema, no? I és també tot un aprenentatge, aprendre com algo que està fet des d'un lloc molt honest, pensant no amb ningú, perquè és cert que Con el viento no ha estat pensat mai en relació al públic, ni a festivals, ni a res, sinó en relació a una realitat molt concreta i a un moment vital molt concret, no? I clar, el salt és molt fort. Sí, no tinc una opinió molt clara sobre això, però sí que crec que al final hi ha algo que arriba d'aquesta honestitat de la que parlàvem i de la familiaritat que fa que la pel·lícula hagi acabat tenint el recorregut que ha tingut també entre el públic. No? Així, sí. Que respira alguna d'això i que potser tots tenim una mica aquesta necessitat de tenir una mica de Con el viento de 11 setmanes al poble, poca gent, silenci, no? I aquest altre temps i potser és això el que ha arribat. Sí, i jo soc partidària de que cada cop més hi haurà un tipus de cinema que anirà cada cop més vinculat a la vida. És a dir, hi ha una necessitat de viure la vida real, quotidiana, que no vivim en el dia a dia, cada cop més gran. Vull dir que m'ha passat a mi, és una també de les experiències de Con el viento, no? De sobte fer aquesta pel·lícula que et porta al poble i que has d'estar allà unes setmanes en silenci, desconnectar-te de cap finestra i et sents. No? I te n'adones de com sentir-se, recórrer, avui en dia és quasi un acte de resistència a la ciutat. Llavors, és com que aquest cinema que experimenta una vivència així, no? Com vol dir el retrobar-se d'alguna manera amb la vida, amb el pa calent, o amb la taula o amb la tassa o tal, és algo que necessitem molt com a humans i que el cinema és com un canal de retrobament cap aquí. Jo sí que crec. Hi ha una línia de cinema que anirà molt per aquí. O sigui, quan fas cine, una de les màgies és que per moments, quan ho aconsegueixes, passes a viure el temps d'un nen, no? D'un infant. Aquest temps del present, en què t'oblides, en què estàs allà,
Totalment, i això és algo molt difícil. I com a espectador jo crec que també et reconnecta en tant que ritual. Vull dir que hi ha algo que és molt únic i molt inexplicable del que passa a la sala del cinema, quan se'n van les llums i ets capaç de que no hi hagi res més que el que hi ha a la pantalla, no? I de perdre't a tu mateix per unes hores i viure en una altra vida, que és el que ens, bueno, a mi com a espectadora és el que em connecta molt i el que em fa que no em pugui perdre el cine a la sala. Sí. Me acuerdo de la primera vez que fui a ver a Pina Bausch. Después el abuelo me dijo que habías estudiado con ella. El abuelo me dijo que no te había visto bailar. Sí, i és un art que flueix perquè està connectat amb la vida. Si no, no. No? Vull dir que aquesta és com la meva tesi. Si tinc una tesi és aquesta. No? Intentar veure com es produeix aquest vincle entre la creació, més que l'art, la creació i la vida. No? I si són compatibles o no són compatibles i de quina manera.